Hola, com esteu? Espero que estigueu estudiant. Sabeu que el dilluns tenim l'examen global d'Història de la Filosofia i us vull fer amb aquest vídeo una mica un recull sintètic de la història de la filosofia des del segle VI abans de Crist fins a arribar a Nietzsche, no? Que és l'últim autor que entra a l'examen. Començarem parlant d'Heràclit i Parmènides. Sabeu que Heràclit i Parmènides són filòsofs del segle VI-V abans de Crist. D'Heràclit cal destacar sobretot la seva teoria del canvi, és a dir, tot canvia, res no es manté, i de fet no ens podem banyar dos cops en un mateix riu perquè els corrents continuen passant i fa que el temps sigui inexorable. Un altre dels elements importants dintre la teoria d'Heràclit, com sabeu, és la lluita de contraris. El mateix és viu i mort, despert i dormit, jove i vell. Per tant, hi ha una realitat, hi ha un monisme dinàmic que sabeu que l'arquè és el foc i que també el logos és la raó universal que posa ordre en aquest esdevenir, en aquest canvi incessant de les coses. Al contrari és el que defensa Parmènides, un colon aristòcrata del sud d'Itàlia, de Lea. Parmènides defensa l'ésser és immutable, és etern, és únic, per tant defensa un monisme ontològic, hi ha un sol ésser, i aquest ésser sabeu, té unes característiques molt concretes, és homogeni, és finit perquè es troben els seus límits, és semblant a una esfera, i de fet contrasta Parmènides, que defensa l'estabilitat, amb Heràclit, que defensa el canvi. Anem passant en el temps i dels presocràtics ens trobem amb un gran filòsof que de fet és el que inicia la cultura occidental, que és Sòcrates. Sòcrates, que mor al 399, com sabeu, va ser condemnat a mort i va haver de prendre la cicuta. Sòcrates, que té diferents teories, planteja, per exemple, l'intel·lectualisme moral, el saber s'identifica amb la virtut, també el seu mètode, el mètode socràtic, en el qual parlem d'aquesta ignorància socràtica que serveix per arribar a la maièutica. Sabeu que hi ha dues parts en el seu mètode, ironia i maièutica. La ironia, en la qual fa arribar a contradiccions al seu interlocutor, i després la maièutica, en la qual genera coneixement a partir d'aquí i dona a llum idees, de la mateixa manera que ho feia la seva mare Fenàrete, que era llevadora. El gran deixeble de Sòcrates, sens dubte, és Plató. Plató és un dels grans filòsofs de la història de la filosofia. Plató, per sintetitzar la filosofia de Plató en poques frases és molt complicat, però només cal dir que Plató és un dualista. Dualista, per tant, planteja l'oposició entre el món sensible i el món intel·ligible. És una oposició que també és concreta entre l'oposició entre idees i coses i també entre l'oposició entre cos i ànima. Fixeu-vos que tota la seva filosofia és un dualisme. Les coses velles són velles perquè participen de la idea de bellesa. Aquestes idees són paradigmes, són models als quals les coses intenten apropar-se, i també cal esmentar aquesta oposició radical en dos àmbits de la realitat totalment diferents. Recordeu també els mitjans per accedir al coneixement de les idees. Havíem parlat de la reminiscència, havíem parlat de l'amor platònic, de l'eros platònic, havíem parlat de la dialèctica, molt important el concepte de dialèctica, la dialèctica ascendent, que ens permet arribar fins a les idees, i la dialèctica descendent, que ens permet tenir una visió panoràmica, una visió sinòptica de tota la realitat. Havíem parlat també de la purificació, de la catarsi, és a dir, de quina manera filosofar és morir, filosofar és aprendre a separar l'ànima del cos, i també la immortalitat de l'ànima, que la defensa Plató en el Fedó. La tripartició de l'ànima, la part racional, la part irascible, la part concupiscible, que dona lloc a les tres grans virtuts, la saviesa, el valor i la temprança, i aquestes tres virtuts que sabeu que defineixen aquelles parts de l'ànima, part racional, irascible, concupiscible, i després les classes socials, que són, per una banda, la classe més important, que seria dels governants, que en el seu cas el filòsof rei, el filòsof ha de governar, el filòsof ha de ser qui tingui al seu abast el govern, i després tenim els guerrers, els soldats, que han de defensar la polis dels atacs exteriors, i després els treballadors o artesans, els demiurgoi, que serien aquells que han de satisfer les necessitats materials de la comunitat. Per tant, la idea de la polis, la idea de la ciutat, és una idea molt important, i, evidentment, sabeu que Plató és un aristòcrata, per tant, defensa l'aristocràcia com a govern dels millors. Els millors són els que han de governar, no poden governar els mediocres, sinó que han de governar aquells que estan realment capacitats, aquells que posseeixen saviesa. Molt bé, fem un salt endavant i ens trobem amb el gran deixeble de Plató, que en molts casos, podríem dir que fins i tot supera el seu mestre, que és Aristòtil. Pel que fa a Aristòtil, és un filòsof que viu al segle IV abans de Crist, 384-322, i pel que fa a la seva filosofia, què hi podem destacar? Moltes coses. La seva teoria de la substància. La substància és allò que és subjecte a tot i no és predicat de res, de tal manera que no necessita de res més per existir.
dintre de la substància totes tenen el seu accident, tot allò que és substancial li passen coses, i per tant els accidents és allò que succeeix a la substància. Ell diu que vol analitzar l'ésser en tant que ésser, la metafísica de fet és la filosofia primera, ell mai utilitza la paraula metafísica, com sabeu, doncs és aquella ciència suprema que tracta sobre l'ésser en tant que ésser. La seva teoria hilemòrfica, totes les substàncies estan formades per matèria i forma, matèria és allò indeterminat, la forma és allò que fa que una cosa sigui el que és, hi ha una relació, unió substancial entre ànima i cos, a diferència de Plató, que la unió era accidental, i també des del punt de vista de la seva visió del coneixement, tot el coneixement comença amb l'experiència, comença amb les sensacions, però a partir de les sensacions nosaltres rebem informació, no? Rebem aquestes imatges, l'enteniment pacient s'encarrega de rebre-les i l'enteniment agent és el que ens s'encarrega de generar l'universal. Les 4 causes, recordeu, la material, la formal, l'eficient, la final, i també entrem en el camp de l'ètica amb la recerca del bé suprem, de la felicitat, la distinció entre virtuts intel·lectuals i virtuts morals i la definició aquella de virtut moral com a terme mitjà entre 2 extrems igualment viciosos. Pel que fa a la política, no és una política de Plató, sinó que Aristòtil defensa una política bastant més realista. A part d'això, dintre de la seva política, la seva visió de la societat, l'ésser humà és un zoon politikon, és un animal polític, per tant un animal que és social per natura i que té el llenguatge com a instrument fonamental de socialització. Podríem parlar molt d'Aristòtil, Aristòtil és un filòsof molt complex, la teoria del canvi, la privació, que passa a la forma, etc. Però, com que hem de fer un vídeo molt ràpid, és un flash, és molt àgil, ens anem ja cap a l'època hel·lenística. En l'època hel·lenística què trobem? Doncs trobem el gran pensador Epicur que ho redueix tot al plaer, és un filòsof hedonista. El bé s'identifica amb el plaer. Però com és aquest plaer? Doncs ens hem de parar a pensar. És tota mena de plaer? No. És un plaer assenyat, és un plaer que utilitza el seny. El seny, és a dir, aquesta intel·ligència calculadora, no? Per tal de determinar si hem d'acceptar el plaer present o si hem d'acceptar també el dolor present. Potser no hem d'acceptar el plaer present perquè d'aquí se'n seguirà un dolor posterior més gran, o potser hem d'acceptar el dolor present si d'aquí se segueix un plaer posterior més gran. Exemple, esteu estudiant. Per què esteu estudiant? Perquè voleu aprovar. Aprovar és un plaer posterior més gran que el fet d'estudiar, que en molts casos pot suposar un dolor. El cas d'Epicur, sabeu que és un filòsof hedonista, veurem la influència d'Epicur en el pensament posterior, sobretot en el pensament de John Stuart Mill. I fent un salt en el buit, recordeu que en el cas d'Epicur passem ja, anem avançant en el temps i ens trobem amb la filosofia moderna i arribem al filòsof René Descartes. René Descartes és un autor racionalista i sabeu que Descartes té un mètode, el mètode cartesià, basat en 4 regles, que són l'evidència, l'anàlisi, la síntesi, la revisió i l'enumeració, i que ell sol pretén arribar a la veritat absoluta. I com pot arribar a la veritat absoluta? Doncs a partir del dubte metòdic. Jo puc dubtar de tot, puc dubtar dels sentits, puc dubtar de la realitat, potser aquesta realitat és un somni, puc fins i tot dubtar de les veritats matemàtiques, perquè podria haver un déu enganyador, o, millor dit, un geni maligne, que s'entretingués enganyant-me, però el fet és que jo penso, per tant, jo soc. Cogito ergo sum, o en francès, si voleu, je pense donc je suis. La filosofia de Descartes, que a partir del cogito demostra l'existència de Déu, tots tenim a la nostra ment la idea d'infinita perfecció, aquesta idea jo no me l'he inventat, sinó que ve d'un ésser infinitament perfecte, i aquest ésser infinitament perfecte és Déu. Recordem Sant Anselm de Canterbury, filòsof medieval. També, un cop demostrar l'existència de Déu, li quedarà demostrar l'existència dels cossos, perquè, evidentment, les idees dels cossos no poden procedir de Déu perquè Déu m'estaria enganyant, ja que m'ha donat una forta inclinació a pensar que les idees dels cossos procedeixen, evidentment, dels cossos. El dualisme cartesià, la res extensa, la res cogitans, la res extensa sotmès al mecanicisme, la res cogitans que posseix llibertat, per tant és la ment, per tant és l'ànima, per tant és immortal. I la visió aquella de la unió accidental que vol ser substancial, la presència de la glàndula pineal, intentar trobar un enllaç, un lligam, una comunicació entre les substàncies, un enllaç entre res cogitans i res extensa. Bé, i qui ve després? Després de Descartes hem parlat de Leibniz, hem parlat d'Spinoza, però el que entra a l'examen és John Locke. I de John Locke què podem dir? És un filòsof que neix al 1632 i mor al 1704, que bàsicament la seva filosofia es divideix en 2 elements. Per una banda tenim la teoria del coneixement i per l'altra banda tenim la filosofia política. Pel que fa a la teoria del coneixement, què podem dir? Que és una filosofia empirista que nega les idees innates, que parteix del mateix axioma de Descartes, és a dir, tots posseïm idees, i som conscients d'aquestes idees, i com que som conscients d'aquestes idees, no té sentit tenir idees de les quals no tenim consciència.
Per tant, les idees innates no existeixen, perquè ni els nens ni els idiotes tenen consciència d'aquestes idees. El Locke analitza els diferents tipus d'idees, les idees simples, idees de sensació, de reflexió, idees de sensació i reflexió. Després tenim les idees complexes, i d'aquí jo destacaria sobretot la idea de substància, que ell defineix com un no sé què, perquè de fet la substància es redueix o es defineix a partir de les qualitats simples, a partir de les percepcions, l'exemple de la poma, és a dir, la poma no és més que un conjunt de percepcions, i també sabeu que és molt important fer referència al que serien els graus de certesa, un tipus de coneixement que podríem fer referència a ell com un coneixement intuïtiu, un coneixement que seria demostratiu i un coneixement sensitiu. Curiosament, que considera el coneixement intuïtiu superior al demostratiu i al sensitiu, precisament quan Locke és un filòsof empirista. Pel que serà la filosofia política, doncs és un contractualista, semblant a Hobbes, però amb una visió diferent de l'ésser humà, ja que la situació, segons Locke, és una situació pacífica, tothom posseix uns drets naturals, drets a la llibertat, dret a la salut, dret a la propietat, aquests drets els posseïm en estat de natura. Però per què formem societats? Doncs formem societats perquè així aprofundim en aquests drets naturals. És a dir, per poder reconèixer millor aquests drets naturals, aleshores fem un pacte social. Entrem en societat i aquesta societat, feta a través del consentiment recíproc, a través de la confiança, ha de fer possible que puguem viure bé, en el qual la regla de la majoria s'imposi. El vot de la majoria ha de servir com el vot de la totalitat. En el moment en què la majoria tria, les decisions s'apliquen a la totalitat. Però, atenció, si el legislador comet excessos, el poble té tot el dret a revoltar-se. Això és el que s'anomena dret de revolta, el dret a reaccionar, el dret a protestar, el dret a enfrontar-se a l'ordre establert. I, per tant, poder crear un nou poder legislatiu a partir d'aquí. Bé, el gran filòsof empirista no és Locke. El gran filòsof empirista és un senyor que es diu David Hume. David Hume és un autor que pren algunes de les idees de Locke, però penso que supera el filòsof de Rington. I com podem dir que el supera? Doncs bàsicament perquè ell, l'empirista Hume, arriba a l'escepticisme. Potser perquè l'escepticisme és la lògica conseqüència de l'empirisme. Ell diu que les percepcions de la ment es divideixen en dos tipus, impressions i idees, que tota idea ha de procedir d'una impressió, això s'anomena el principi de la còpia. Recordeu que Locke havia fet referència a la tàbula rasa, la nostra ment és una tàbula rasa que es va omplir a través de l'experiència, i en canvi Hume diu que les idees són còpies de les impressions. Per tant, les impressions el més viu, el més intens, i les idees no serien més que còpies febles, desdibuixades de les impressions originàries. Què passa, per tant, amb les idees de la metafísica? Doncs que queden descartades, la idea de Déu, la idea de l'ànima. Són idees que no tenen sentit i, per tant, el millor que podem fer és callar davant d'aquestes idees. Molt bé, Hume, ell mateix, planteja, de fet, dues de les teories més importants són la crítica a la idea de substància. La substància no és més que un feix de representacions, es redueix a idees simples. No hi ha un jo superior a aquestes idees simples, perquè no és, evidentment, una relació d'idees, i està clar que no podem tenir una impressió permanent al llarg del temps. Com que no la tenim, doncs la idea de jo no seria més que un nom que posem a un conjunt de qualitats, a un conjunt de percepcions que nosaltres anem unint, que venen i que van, records que tenim, imatges que tenim, però de fet no hi ha un jo estable, no hi ha un cogito estable. Cau en l'escepticisme, també a partir de la seva crítica al principi de causalitat, no hi ha una connexió necessària, sinó només una conjunció constant entre la causa i l'efecte. Per tant, són dos fets que venen un després de l'altre, però que no tenen una relació necessària, una connexió necessària, i això ens ho mostra clarament l'exemple aquell de les boles de billar. És un filòsof escèptic, és un filòsof fenomenista, evidentment tot és fenomen, no podem arribar al coneixement de les coses en si, un fet que ja havia esbossat Locke quan parlava de l'essència nominal i l'essència real, però que Hume dotarà de força quan parli del seu fenomenisme. L'important no és saber si existeixen els cossos o no, sinó les causes que ens empenyen a pensar que existeixen els cossos. I pel que fa a la moral, simplement parlar dels sentiments morals. És a dir, la raó no és la que ens ha de servir per fer judicis morals, sinó que bàsicament el sentiment és el que domina i el que fa que nosaltres, en definitiva, valorem un acte o una acció com a bona o com a dolenta. El filòsof que va despertar del seu somni dogmàtic gràcies a Hume és Kant. Kant és un filòsof complicat, evidentment és un filòsof realment difícil, no? Però
Dintre de la seva filosofia, si us hagués de fer un resum molt ràpid, tot i que sabeu que Kant m'agrada molt, però és realment un filòsof complicat, podríem dir que la seva filosofia és una mena de síntesi entre racionalisme i empirisme. Ell considera que tot el coneixement comença amb l'experiència, però no per això s'origina tot ell en l'experiència. És a dir, que tenim, per una banda, la matèria del coneixement i, per altra banda, la forma del coneixement o anomenades formes a priori. Són les estructures que ens serveixen per ordenar l'experiència. En quin àmbit? Bàsicament en dos àmbits, sensibilitat i enteniment. En la sensibilitat tenim les sensacions i l'espai i el temps que ens serveix per ordenar-les. I en el cas de l'enteniment que tenim els conceptes empírics, per exemple el concepte de taula, i tenim doncs, les categories, que és aquella taula tan complicada que us vaig dir que no havíeu d'estudiar, i que serveixen també per ordenar aquests conceptes. El cas del principi de causalitat. El principi de causalitat en Kant és un concepte pur de l'enteniment, una categoria, per tant, a priori, no a posteriori. A priori, a diferència de Hume, en el qual clarament era a posteriori. Kant, per tant, considera que hi ha alguna cosa universal, immutable i necessària, però que la posem nosaltres. La posa el subjecte. La posa davant de l'experiència. Per tant, el subjecte és el que ordena l'experiència. L'experiència és un caos i el subjecte s'encarrega d'ordenar-la. També en el cas de Kant sabeu la crítica a la metafísica, la idea de món, la idea d'ànima, la idea de Déu, són tres idees de la raó, i que aquestes idees ja no fan referència a l'experiència, per això jo no puc arribar a tenir un coneixement autèntic ni del món com a totalitat, ni de l'ànima, ni de Déu. Aleshores, sobre això no puc dir res. I què passa amb la moral? Doncs amb la moral sí que puc dir alguna cosa. De fet, ens hem de comportar com si l'ésser humà fos lliure, com si l'ànima fos immortal, com si Déu existís. Només com a exigència de la moral. Una moral deontològica, una moral que parteix del deure, una moral en la qual hi ha un concepte fonamental que és l'imperatiu categòric. Obra de tal manera que la màxima que regeix la teva conducta hagi de poder convertir-se en llei universal. Obra de tal manera que hagis de prendre l'altre sempre com un fi i mai merament com un mitjà. És a dir, estima el proisme com a tu mateix. Això és el que diu Kant. Bàsicament, doncs, aquesta idea del deure, la teoria deontològica, que ens hem de comportar d'acord amb allò que hem de fer. Que quedi molt clar, perquè després Nietzsche ho criticarà. D'acord amb allò que hem de fer. El deure, davant de les teories teleològiques, de les ètiques teleològiques, com l'ètica d'Epicur o l'ètica d'Aristòtil. Us vaig explicar Hegel molt breument. Hegel és un filòsof molt important. No entra a l'examen, tranquils, no us atabaleu. El que sí que entra a l'examen és un senyor que es diu John Stuart Mill. John Stuart Mill, que neix el 1806 i mor el 1873, filòsof, per tant, del segle XIX, que es basa en el pensament de Jeremy Bentham, que és un autor utilitarista. Ja sabeu la tesi fonamental de l'utilitarisme, no? Hem de vetllar per la màxima felicitat per al major nombre de persones. I aquesta màxima felicitat per al major nombre de persones, de la qual ens parla Jeremy Bentham, serà recollida pel pensament de John Stuart Mill, que és un demòcrata, que és un pensador liberal, però un liberalisme molt, molt acceptable, i que, a més, acabarà defensant tesis feministes pel seu matrimoni amb Harriet Taylor. John Stuart Mill també defensa l'utilitarisme, un utilitarisme de les regles. L'important no és cadascun dels actes, sinó que l'important és seguir una sèrie de regles, i la regla més important és la que permet la màxima felicitat per al major nombre de persones. O, recordeu que és molt millor ser un Sòcrates insatisfet que un ximple satisfet, o millor ser un ésser humà insatisfet que un porc satisfet. Què vol dir això? Que l'important és la qualitat dels plaers i no pas la quantitat. Bentham deia que tots els plaers són qualitativament iguals, Mill diu que no, que hi ha plaers intel·lectuals que són superiors als plaers sensuals. Ell mateix diu, evidentment, una persona que coneix tots dos àmbits sap molt més que una persona que només en coneix un. I està clar que el que coneix els intel·lectuals coneix els sensuals, però el que coneix els sensuals no tothom coneix els intel·lectuals. L'utilitarisme que es defensa dels atacs que ha rebut, sobretot per molts kantians que diuen que és un estàndard incert, però que el mateix Mill reacciona, tot dient que no és un estàndard incert, fins i tot el mateix deure diu que és el sentiment del deure. Per això és molt important el sentiment moral, els sentiments socials de la humanitat, posar-te en el lloc de l'altre, el concepte de simpatia, que és un concepte que actualment s'anomena empatia, però que recull el mateix Mill de la filosofia de David Hume. I a més d'aquesta teoria, clarament, el fet que Mill defensa que el camí que ens porta a la felicitat és tan valuós com la mateixa felicitat. Per tant, en el camí que ens hi porta també hi ha felicitat. Hem de recollir aquesta felicitat que hi ha en cadascun dels moments. Recordeu aquest concepte de metàstasi de la felicitat. Desenvolupament de l'ésser humà com a ésser progressiu, la importància de l'educació,
la importància de la llibertat d'expressió sobre la llibertat i el fet que el principi del dany doncs, és un principi que s'ha de complir. Hem de fer tot el que vulguem, fins i tot comportar-nos de forma que seria molt desagradable, sempre que respectem els drets dels altres. Respectar els drets dels altres, els interessos dels altres, que han de ser conceptuats com a drets. Per tant, jo puc fer tot el que vulgui, fins i tot comportar-me de forma estranya, però sempre que respecti els drets de les altres persones. Això apareix a sobre la llibertat. Mill, que es presenta com un psicòleg anglès. Un psicòleg anglès que és la crítica que li farà Nietzsche. Nietzsche, a veure, de fet Mill, dintre de tot surt ben parat, no? Però la resta de filòsofs surten molt malament. Nietzsche es considera ell mateix com a dinamita. Nietzsche és el gran crític de la civilització occidental. I com a tal, com a crític de la civilització occidental, sotmet tota la nostra cultura a una crítica despietada. Començant per Grècia, començant per Sòcrates, que és el pare d'Occident. I Sòcrates és el responsable que els instints s'hagin sotmès a la raó. Recordeu, al principi tot era dionisíac, el plaer, el viure, el sexe, la borratxera, la festa, l'origen de la tragèdia, el naixement de la tragèdia a partir de les festes dionisíaques, i l'element apol·lini que apareix com a raó, equilibri, harmonia, és a dir, el contrast entre el món de les formes, món apol·lini, que inventa el reremón, món intel·ligible de Plató, per exemple, i el món dionisíac que es basa en la força de la vida, en allò que fa que la vida valgui la pena de ser viscuda. Per això hem d'enderrocar tots els valors d'Occident, i per això hem de passar pel nihilisme. El nihilisme que ens permetrà, a través de la voluntat de poder, que és acció i negació, plantejar l'arribada d'un nou home. Perquè l'ésser humà ha de ser superat. L'ésser humà és una corda estesa entre la bèstia i el superhome. Nietzsche ens anuncia el superhome. El superhome és voluntat plena, és noblesa d'esperit, és intel·ligència, és independència, és saviesa, és l'esperit lliure, que defuig l'instint de ramat per aconseguir la llibertat absoluta. Perquè l'esperit passa del camell al lleó i el lleó al nen. El camell són els valors tradicionals, imperatiu categòric de Kant. Ens hem de desempallegar d'aquests valors tradicionals, d'aquest deure. Ja no hem de dir jo he de, sinó que hem d'afirmar radicalment jo vull. I aquest jo vull és aquest lleó que lluita contra els valors, arriba al nihilisme i ens presenta el nen. El nen és la creació. El nen és el joc, el que crea nous valors. I a partir d'això Nietzsche construeix la seva filosofia, una filosofia asistemàtica, basada també en la mort de Déu. Déu ha mort, a partir d'aquell aforisme preciós de l'home boig. Aquell Déu ha mort, però els éssers humans encara no se n'han adonat. Aquest Déu ha mort que desembocarà després en la crítica de la moral, en l'etern retorn, que ja explicarem, una crítica de la moral basada en la moral d'esclaus i la moral de senyors. Però això serà un altre tema. Això ja serà la genealogia de la moral. Jo penso que amb aquesta visió panoràmica això es pot servir també per fer un repàs per a l'examen. Molts ànims i endavant!